la ruta d'avui seguirem el curs de rius de llegenda per veure com es transformen a la Catalunya central el ferro, la fusta i el cuir. Des dels Pallaires de Vic fins a la immensitat de la muntanya de Salt de Cardona, passant per la torneria de Sant Pere de Torelló i els forjadors del Tens. Acompanyeu-me en aquesta aventura plena de contrastos.